2... Benvinguts al programa mediambiental. Som Sofia i Eleonora. Avui parlarem sobre l'extinció dels dofins. El dofí és un mamífer aquàtic. És molt semblant a les balenes petites. Hi ha 32 espècies diferents. I en el 1959 i el 1972, en aquestes dates, va passar una cosa molt impressionant. Els vaixells, les xarxes que porten els vaixells van arrastrar a molts dofins, quasi aproximadament 5 milions. Els dofins morts per la pesca destructiva. Els vaixells que fan la pesca d'arrossegament són molt grans, i les xarxes encara més. Poden arribar a ser com 2 camps de futbol junts i s'emporten tot el que passa per davant, entre ells els dofins molars i les balenes petites. El 70% dels dofins en perill d'extinció. La ONU ha denunciat els vaixells perquè estan arrastrant a molts dofins i podem quedar-ne sense ningú. I ara els posen en diferents llocs i arrastren els dofins a les balenes petites al seu menjar i també els seus hàbitats. I estan molt lluny i no es poden comunicar molt bé. El 50% el 50% dels dofins de Xina en perill d'extinció. El baiji és un dofí molt petit que viu a la Xina i és una de les 5 espècies de dofins d'aigua dolça del món. Ells viuen al riu Yangtze des de fa 25.000 anys, però ara, com estan contaminant molt el riu, doncs els dofins moren i d'altres se'ls maten, perquè els xinesos diuen que tenen una malaltia que pot matar els humans. Els estan retirant tot el menjar del riu. I en una expedició que van fer, els xinesos van estar 39 dies i no van trobar cap dofí. Es pensen que poden quedar menys de 50 espècies en aquell riu. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres aquesta estona. Bon dia!